honorables consellers de Territori, Agricultura i Salut, secretari general de la Presidència del Govern, secretari del Govern, president de les Diputacions de Barcelona, Girona, Tarragona i Lleida, presidents de Foment de Treball de la Cambra de Barcelona, del Consell de Treball Econòmic i Social, alcaldes, diputats, regidors, autoritats, senyores, senyors, molt bon dia a tothom. En nom de Nova Economia Fòrum, em plau donar-los la benvinguda i agrair la seva assistència a aquesta nova edició de Fòrum Europa Tribuna Catalunya, que com sempre organitzem amb la col·laboració i el suport d'Assistència Sanitària, Red Elèctrica d'Espanya i Banco Santander. És un plaer per a aquesta tribuna tornar a rebre de nou a la vicepresidenta del Govern de Catalunya, la senyora Joana Ortega, que serà la ponent convidada aquest matí. I no és un plaer més petit o menys important que el senyor alcalde de la ciutat de Barcelona, en Xavier Trias, hagi acceptat fer la presentació de l'acte de la ponent. Alcalde, la tribuna és seva. Vicepresidenta del Govern, consellers, president de la Diputació, senyor Enric Badia, director del Fòrum Europa Tribuna Catalunya, autoritats, senyores i senyors, primer, gràcies, no? Gràcies per voler que sigui jo el que faci la presentació d'una persona que valoro, que estimo, que m'hi sento amic, és la Joana Ortega, una persona amb la que durant molts anys hem tingut una col·laboració estreta, en tant que secretari general adjunt de Convergència i Unió, i sempre que hem tingut problemes, dificultats, que n'hi ha hagut, pues la Joana Ortega era la persona que feia una aposta pel diàleg, per la tranquil·litat, per ser capaços de fer aquesta aposta comuna de tirar el país endavant, d'unir vincles, unir llaços i ser capaços de fer que les coses anessin endavant. Ho feia ella, ho feia jo des de la meva posició de secretari general adjunt, ho feia ella des d'una posició que cada dia s'ha reformat més dintre d'Unió. És una persona imprescindible dintre d'Unió. Jo durant molt de temps vaig treballar també amb la Núria Xispert, dues persones que avui ocupen els dos llocs més importants després del president, no sé, vicepresidenta del Govern, i la Núria Xispert, la presidenta, marca una línia, una manera d'actuar. Després, la veritat és que he tingut una col·laboració estreta amb ella des d'una altra posició, de ser el seu jefe. El seu jefe a l'oposició, desgraciadament, durant 4 anys. Jo era el president del grup de Convergència i Unió a l'Ajuntament de Barcelona i ella era regidora a l'Ajuntament, vam treballar Ajuntament, i quan treballes amb la Joana Ortega el primer que veus de seguida és que és una persona que estima el país, una persona amb un gran compromís envers Catalunya, una persona amb una gran capacitat de dialogar i una persona que estima d'una manera especial a les persones. Això no passa sempre, és a dir, et troba gent que es dedica a la qüestió pública, que fan la seva feina, però que no veus el que veus amb la Joana Ortega, aquest desig de proximitat, d'estimar les persones, dedicar-se a les persones d'una manera molt especial. Ella va fer un treball molt important envers la igualtat d'oportunitats entre homes i dones, va presidir l'Institut Català de les Dones i el Consell Nacional de Dones de Catalunya i va treballar d'una manera potent perquè es visualitzés això. Només arribar aquí m'ha dit avui estem en paritat. Jo dic, bueno, ja anem bé. Jo dic, ara tu podíeu haver aconseguit majoria, perquè si haguéssiu elegit una altra persona haguéssiu aconseguit una situació diferent. La Joana Ortega té un coneixement profund del món local, molt profund, i jo crec que ella, igual que jo, està convençuda que el món local és una autèntica pedrera sobre la que hem construït la democràcia i el món local és imprescindible si nosaltres volem tirar endavant el país, si nosaltres volem regenerar el país, si nosaltres volem sortir de les dificultats que tenim.
La Joana Ortega coneix molt bé la realitat del món municipal. És conscient, jo crec, de la realitat i les dificultats que avui dia passen molts municipis del nostre país, que ho passen molt malament, una crisi econòmica sense precedent, ofegats per unes exigències de compliment de dèficit que fan les coses molt, molt difícils. Moltes ciutats es troben en una situació financera insostenible. El govern de l'Estat ens amenaça amb un seguit de disposicions que ens fan la vida difícil, intentant invadir les competències de la Generalitat, i la Generalitat es veu obligada, i aquesta serà la feina que té la vicepresidenta, té uns deures complicats, que és l'aprovació de la llei de governs locals i una llei importantíssima, que és la futura llei d'hisendes locals. Nosaltres tenim un repte important tots, difícil, en una situació de crisi econòmica com aquesta. El perill és que tothom et doni cops a l'esquena. Això passa quan vas a Madrid, això ens passa a tots quan anem a Madrid, et donen cops a l'esquena. I que un dia ens diguin, escolti'm, flexibilitzarem el dèficit. Això per fer un passet està bé, però el que és impossible és creure's que traurem el país endavant només amb la flexibilització del dèficit. La manera de treure el país endavant és amb un nou sistema de finançament que sigui just per Catalunya, i jo hi afegeixo que sigui just pels ajuntaments. I això no és fàcil, al moment no és fàcil, no ens enganyem, és complicat, però aquest és el gran repte, un dels grans reptes que té la nostra vicepresidenta. Amb la capacitat de diàleg que té, i amb la capacitat de convenciment que té, i amb la manera d'actuar que té, que és una manera d'actuar que prima el diàleg, però sense perdre les conviccions, jo li auguro un gran èxit. Gràcies. Bé, bon dia a tothom, consellers, presidents de les diputacions, alcalde de Barcelona, regidors, presidents de les patronals, senyors, senyors, diputats, companys. Primer de tot, volia les meves paraules agrair a l'alcalde de Barcelona, alcalde i amic, les seves paraules de deferència cap a la meva persona. La veritat és que jo he tingut una gran sort en el meu camí polític, perquè m'he trobat amb persones, amb grans mestres, en Xavier Trias, per avui també tenim aquí en Miquel Roca, també va ser un gran mestre meu a nivell municipal, que m'han ajudat a créixer i m'han ajudat a formar-me també en el món municipal. Per tant, agraeixo també i crec que he sabut aprofitar aquesta oportunitat que en tot cas m'ha donat la vida. Gràcies, Xavier, per la teva presentació, pel teu esforç, pel teu treball. També gràcies, Miquel, per tot el que he après al teu cantó. I també, si em permeten, un agraïment especial a tots i cadascun dels alcaldes i dels regidors en els quals he tingut l'oportunitat de treballar durant aquests quasi 2 anys i mig de legislatura passada i aquesta, perquè ho deia ara mateix l'alcalde de Barcelona, en Xavier Trias, la política municipal és la cantera de la democràcia. Jo em puc donar fe, però a més la feina que dia en dia desenvolupen els alcaldes i els regidors d'una manera desinteressada, d'una manera totalment entregada, fa encara i posa més valor en aquesta tasca. Volia agrair també al Fòrum Tribuna Barcelona, el Fòrum Europa, l'oportunitat de fer una reflexió, jo crec que una reflexió important en un moment transcendental d'una reforma que esdevé una reforma estructural i necessària, especialment en els moments que estem ara. I també agrair-los, si em permeten, la presència de tots vostès. Des del primer dia que jo vaig assumir la responsabilitat al front del Departament de Governació i Relacions Institucionals i també com a vicepresidenta, un dels grans objectius del departament, un dels que hi hem esmerçat més esforços, ha estat la preparació i la redacció del projecte de llei de governs locals.
I ara fa just dos anys, davant del Parlament de Catalunya, vaig exposar aquesta necessitat, una necessitat que de llavors ençà, com els deia, no hem deixat de treballar. Per això ara presentar-vos aquest projecte de llei ja en la recta final de redacció suposa realment una satisfacció i la consecució d'un dels objectius que ens hem marcat des del departament i que hi han treballat tota la gent del departament d'una manera ferma i d'una manera molt contundent, liderats per l'actual secretari d'Administracions Locals, en Joan Canyada, i tot l'equip de persones del departament de Governació, els que també avui aprofito i agraeixo el seu esforç i la seva feina. Perquè allò que fa ara dos anys només era un objectiu, entre altres, ha anat agafant consistència i ha anat agafant una importància transcendental. En primer lloc, perquè a Catalunya li cal una administració del segle XXI. Catalunya és un gran país, això no se li escapa a ningú i no els hi he de descobrir. Catalunya és un gran país i tot gran país necessita créixer sobre uns fonaments sòlids i sobre unes estructures fortes. I el paper dels ajuntaments sempre ha estat en aquest creixement, ha sempre estat transcendental. Si el 1977 la persistència d'aquest poble va permetre recuperar les nostres institucions, no és menys cert que durant la transició els ajuntaments van ser la clau de volta per a recuperar el país. De fet, sense l'esforç, sense la militància dels ajuntaments per a fomentar la cultura del país, per convertir-se en l'administració del poble, per proveir serveis, per articular la participació i les demandes democràtiques, per defensar la catalanitat dels municipis, la llengua, la cultura, sense tot aquest esforç, ben possiblement avui no parlaríem d'un país, avui parlaríem d'un país fragmentat i no pas d'un país tan ple i tan unit com el que ara vivim. I en aquest sentit Catalunya deu molt, deu moltíssim als ajuntaments i això cal tenir-ho present a l'hora de pensar en el nostre futur. Catalunya és un territori integrat, conformat per ajuntaments, al servei del poble i al servei del país. Ajuntaments amb necessitats diferents i amb problemes diferents, però ajuntaments sempre amb la ferma voluntat, comuna de servir intensament els seus ciutadans. Per això Catalunya no pot afrontar el seu futur sense dotar-se d'una legislació que refermi el paper del món local. Una legislació que li atorgui estructura, estructura d'estat, però que també hi posi ordre i sobretot que el doti d'eines per encarar aquest segle XXI. I tot això no respon únicament a una voluntat de país o a una concreta voluntat de futur. La reforma i la vertebració del món local també és una exigència contingent dels nostres dies i també de les actuals circumstàncies. Si volem un país sostenible, les seves administracions han de ser sostenibles. S'ha acabat aquella època en què tot havia de ser proveït per les administracions sense que ningú se'n recordés d'aquella pregunta tan típica d'en Josep Pla i això qui ho paga. La crisi ens ha fet adonar que les administracions de tot just 5 o 10 anys enrere no eren sostenibles i per tant cal repensar-ho tot. Si cal repensar-ho tot, i ara tenim l'oportunitat de fer una reforma que incorpori l'experiència d'aquests temps de dificultats i estableixi les bases per a una administració molt més eficient i alhora molt clara i diàfana, en definitiva transparent pel ciutadà. En aquests moments la necessitat de contenció i d'austeritat també és una garantia de futur i fins i tot és una garantia de democràcia. Només cal donar un cop d'ull a la proliferació en les darreres dècades d'administracions, organismes, entitats, consorcis que consisteixen en qualsevol lloc. No podem afrontar una reforma d'aquest abast sense donar eines que facilitin la supressió d'organismes, que facilitin la supressió de duplicitats marcant els criteris perquè hagi de ser molt i molt justificada la creació d'una nova estructura. Perquè de fet els administrats, els ciutadans, no només volen una clara transparència en l'ús i l'assignació dels recursos, sinó que també demanen una major transparència a les institucions.
Y la transparencia también se ejerce con el rendimiento de cuentas y con la claridad a la hora de asumir responsabilidades. Y si queremos una administración de primera calidad, habrá de ser democráticamente ordenada, eficaz y transparente. Y esta ley de reforma del món local, si es caracteriza por alguna cosa, es justamente por la seva ambició y la seva voluntad de guanyar futur. Com deia abans, des de fa més de dos anys, aquest nou model d'administració local ha estat un dels grans projectes de la legislatura. Però la voluntat de reflexionar sobre el món local i de reorganitzar-lo també té arrels amb anterioritat. Té arrels amb l'informe Roca, informe valent de l'any 2000, i per tant aquesta llei té arrels en aquell informe, però també s'ha nutrit de les diferents aportacions, dels informes, dels estudis que durant anys s'han anat duent a terme en el si del Departament de Governació. I així mateix, després de l'aprovació del nou Estatut, calia, era necessari, calia i volíem desenvolupar totes les seves previsions relatives al món local. I voldria recordar-los que la regulació estatutària del món local no ha estat objecte de cap objecció per part del Tribunal Constitucional en la seva sentència del 2010. Ningú no ha impugnat, ningú no ha discutit la competència exclusiva que ens correspon segons l'Estatut del 2010 i que no ha estat ni modificada ni qüestionada pel Tribunal Constitucional. Per tant, l'entorn legal en què s'ha preparat aquesta reforma és de plena seguretat jurídica. I cal afegir també que el nostre projecte de reforma no és només plural pel que fa als antecedents que abans comentava, sinó que també és fruit d'un procés participatiu més que notable. Com és sabut, va començar amb un comitè d'experts plurals provinent de totes les universitats públiques catalanes, alguns d'ells estan avui aquí presents, i en el qual també hi han participat les entitats municipalistes que van emetre unes conclusions que en definitiva acaben inspirant aquest text articulat. I a partir d'aquí hi han hagut diverses i multitud de converses amb tothom. Hem visitat el territori, hem parlat amb un nombre altíssim de representants municipals, de representants comarcals, i tot això és el substrat que alimenta aquest projecte. Perquè parlem en definitiva d'una llei que vol ajudar tots els municipis del país a pensar que les possibilitats per servir a les persones, per servir a les famílies, ha de ser de la manera més eficient possible. I ningú ha d'estar tancat en aquesta reforma, ningú ha d'estar tancat a la possibilitat de repensar-se si això és bo per l'interès general. Cap municipi, cap consell comarcal, cap diputació, en definitiva cap ens local, el servei dels ciutadans ha de negar la possibilitat de poder millorar i de poder-se transformar. I arribats en aquest punt i abans d'entrar en més detalls, sí que m'agradaria agrair un cop més el treball, com els deia i com deia a l'inici, l'esforç incansable que hem fet i que fan tots els responsables locals. I voldria dir que Catalunya té un gran deute amb els alcaldes, amb els regidors, amb els membres dels consells comarcals i amb totes les persones que fan anar endavant el país des del món local. I com he dit abans, totes aquestes persones, i l'alcalde també feia referència, són la trinxera de la democràcia. Són les persones que dia a dia pateixen els problemes dels seus municipis, que tenen, que troben a cada passa amb els seus ciutadans, que escolten cada dia un munt de queixes i que es desviuen per donar cap a tot arreu. I sovint també en aquest temps de descrèdit de la política s'han de sentir qüestionats, s'han de sentir ofesos o difamats a la primera de canvi. Deixin que els digui una cosa, avui en dia s'ha de tenir molt valor i molt de sentit cívic per assolir un compromís tan feixuc com el de fer anar endavant qualsevol ajuntament. S'ha de tenir molt valor i molt de sentit cívic. Per tant, a tots els responsables municipals, en nom del Govern de la Generalitat, i un cop més, moltes i moltes gràcies. Com deia ja, entrant en el que és la llei en qüestió, aquesta llei neix amb l'objectiu de voler preparar la nostra administració local del futur. I per això la seva primera funció no pot ser una altra que la de clarificar i determinar les funcions de cada nivell de govern.
I això comporta també la voluntat de simplificar les estructures administratives i evitar que existeixin duplicitats organitzatives i d'actuació. I de la mateixa manera que endreça els nivells existents, la llei també defineix el sistema de relacions entre els diferents nivells d'administració. També regula, també coordina totes les administracions locals coexistents a Catalunya. Com veuen, aquest és un plantejament molt clar d'autogovern, és un plantejament molt clar de sentit de país. I així mateix, com els deia, la llei també té un clar objectiu d'eficiència, en el sentit de que neix per assegurar la sostenibilitat financera i l'eficiència en la prestació dels serveis. Perquè cal assegurar, i ara més que mai, que tots els ciutadans reben uns serveis dintre d'uns estàndards mínims de qualitat, objectivables, avaluables, i que això no ha de dependre del lloc on viuen. I un darrer objectiu, i no pas per això menys important, és el de fomentar la transparència i la participació en el món local. A més de clarificar competències, també és una llei que promou el retiment de comptes i la constant accountability de l'actuació municipal, perquè només la claretat ens permetrà ser transparents i saber els drets i les obligacions de cadascú. I òbviament també és una llei que vol fomentar la participació democràtica i posar en valor tota la feina, tota l'actuació dels representants locals. Per tant, aquesta no és una llei que neixi des de la desconfiança al món local, al contrari, no és una llei que neixi allunyada del territori. Aquesta reforma ningú la pot entendre ni com un retret al món local ni com un càstig. Aquesta llei no. Ben al contrari, la reforma està feta amb el màxim respecte de la Carta Europea d'Autonomia Local i amb un gran coneixement de la realitat local de Catalunya. La llei millora moltes qüestions fins ara regulades de manera deficient. La llei respon a la demanda de molts alcaldes, però per damunt de tot la llei pretén aportar solucions. Com a principis, el projecte que s'erigeix com una veritable llei de bases per a tota la normativa local de Catalunya, cosa que després també en parlarem, s'ha desenvolupat a partir de les previsions del nostre Estatut. I entre els principis que inspiren aquesta reforma hem de destacar el principi d'autonomia local, el d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera. La reforma realment ha de significar estalvi i eficiència. El principi de diferenciació i subsidiarietat. És cert que cada poble és diferent, però tothom ha de poder tenir accés als mateixos serveis des de la proximitat. Però voldria destacar també els principis de racionalitat i de no duplicitat, els principis de cooperació i flexibilització en l'exercici de les competències, el de descentralització, el de suficiència financera, així també com els principis de transparència, de bon govern i participació. Tot això per aconseguir un veritable impuls i aprofundiment de la democràcia interna. I com els deia, aquesta llei també vol ser una veritable llei de bases local de Catalunya i l'eina a partir de la qual tot el sistema municipal i local de Catalunya s'edifiqui. I això s'aconseguirà amb dues previsions. En primer lloc, aquesta llei tindrà la condició de llei de desenvolupament bàsic de l'Estatut i el seu contingut no podrà ser modificat directe o indirectament per una llei ordinària i de manera especial per les lleis cridades a desenvolupar-la. Així mateix s'estableix de manera expressa que les diferents lleis sectorials, quan regulin qüestions relatives als ens locals, s'hauran d'interpretar sempre d'acord amb el que estableixi la llei de governs locals. A més, si el Parlament de Catalunya aprova les previsions de l'avantprojecte, el govern quedarà autoritzat per refondre en el termini màxim d'una llei d'un any a partir de la seva entrada en vigor amb un únic text legal les disposicions legals vigents en matèria de règim local. I aquesta facultat comportarà també les facultats de regularitzar, aclarir i harmonitzar les disposicions afectades i modificar, quan sigui necessari, l'ordenació sistemàtica dels preceptes dins d'aquest text únic que es denominarà Codi del Dret Local de Catalunya. Les lleis sectorials sempre hauran de tenir en compte els principis de la llei per a l'establiment de les noves competències. I de manera destacable, el projecte
suprimeix el recurs a l'assignació de competències com a fórmula d'utilització dels ens locals per a realitzar la gestió ordinària dels serveis propis de l'administració de la Generalitat. Ras i curt, la Generalitat no podrà delegar serveis si no van acompanyats de finançament. Pel que fa als serveis, s'estableixen uns estàndards mínims de qualitat d'acord amb les entitats municipalistes amb respecte al principi de diferenciació, de tal manera en que en aquells casos en què la prestació d'aquests serveis mínims obligatoris no assoleixi aquells estàndards exigibles, aquesta prestació recaurà en el Consell Comarcal o, en el seu cas, en l'àrea metropolitana. Altres aspectes que la llei fomentarà són la fusió voluntària de municipis mitjançant un programa d'incentius allà on no justifiquin elements històrics, elements identitaris, geogràfics i econòmics. I fins ara, sempre que he comentat aquesta possibilitat de fusió voluntària, ha rebut mirades i actituds de reserva cap a aquesta fusió voluntària. Doncs avui, si em permeten, crec que ens hem de felicitar, no? Avui hi ha 4 municipis del Pallars Sobirà, de les Valls d'Àneu, que han fet evident l'interès per fusionar-se voluntàriament. Vull agrair als seus alcaldes, que són aquí, l'alcalde d'Esterri d'Àneu, de Guingueta d'Àneu i d'Espot, que s'han desplaçat fins a Barcelona aquest matí i que han demostrat que per sobre dels colors polítics el sentit comú i el sentit de país els ha fet prendre aquesta decisió. Gràcies, alcaldes. Gràcies per aquest també gest. La llei també fomentarà la mancomunació de serveis amb la creació, per exemple, dels llocs de treball compartits. Pel que fa a les entitats municipals descentralitzades, per primera vegada aquestes comptaran amb una regulació desenvolupada i per tant seran una eina pel foment de la fusió voluntària de municipis. El projecte però estableix que per la seva creació, per la creació d'una entitat municipal descentralitzada, ha d'estar absolutament justificada i preveu una creació molt ràpida quan es tracti d'un municipi previ. El sistema per a l'elecció dels seus representants serà per llistes obertes, el més votat dels quals en serà president. I com és lògic, amb aquest afany clarificador, el projecte també determina molt clarament les competències que poden tenir per atribució de la mateixa llei i aquelles que els poden ser delegades pels ajuntaments respectius, com ara poden ser l'ordenació urbanística i la intervenció en l'edificació i ús del sòl i del subsòl que afectin exclusivament el seu àmbit territorial. Pel que fa als consells comarcals i d'acord amb l'Estatut, aquests han d'esdevenir els principals ens de prestació mancomunada de serveis als municipis sense duplicar nivells administratius allà on existeixin àrees metropolitanes. Per tant, els consells comarcals estan cridats a gestionar els serveis mínims municipals, especialment en el cas dels municipis inferiors a 5.000 habitants, quan aquests municipis no assoleixin aquells estàndards de qualitat a què feia referència. Però també en els municipis i en les entitats municipals descentralitzades inferiors a 1.000 habitants, la comarca prestarà directament alguns serveis mínims. Una de les novetats també d'aquesta llei és l'afectació dels consells comarcals de l'àrea metropolitana de Barcelona en el sentit de que algun desapareix o bé disminueixen amb la seva mida. El principal, el principi és que allà on existeixi una àrea metropolitana ha de substituir el Consell Comarcal i assumir-ne les funcions en l'àmbit territorial corresponent. Per això la creació d'una àrea metropolitana ha de comportar la supressió o la reducció de consells comarcals si aquests queden inclosos amb la demarcació territorial de l'àrea metropolitana. El principal òrgan de govern de les comarques serà el Consell d'Alcaldes. Un Consell d'Alcaldes en el qual els alcaldes tindran el vot ponderat en funció de la seva població. Així mateix, en els consells comarcals amb més de 10
municipis es podran crear una junta de govern amb un màxim de 7 membres. Pel que fa a la gerència del Consell Comarcal, el projecte preveu que podrà tractar-se d'un càrrec eventual, però que haurà de ser sempre personal directiu, professional i seleccionat mitjançant un procediment públic que permeti la concurrència de diferents candidats. Aquests canvis que els he posat sobre la taula suposen una supressió de 1.034 càrrecs públics remunerats. Un altre capítol també important de la llei es centra en els canvis que afecten les vegueries i les diputacions. És obvi que en l'actual situació no es poden crear ni anar duplicant nous nivells d'administració. La previsió és que els consells de vegueria substitueixin les diputacions provincials quan es compleixin les previsions previstes a la disposició transitòria primera de la llei 30/2010 de vegueries. Però mentre això no es produeixi, totes les referències de la llei de vegueries i les determinacions que inclou aquesta llei s'han d'entendre aplicables a les diputacions provincials, les quals quedaran integrades en l'estructura d'administració local de la Generalitat. Les diputacions, a les quals també cal reconèixer tot el treball, tot l'esforç que han fet i que estan desenvolupant, han de ser de manera efectiva una administració de Catalunya. Han de ser una administració del conjunt de la Generalitat de Catalunya i no pas un ens que respongui a una particular divisió territorial de l'Estat. I ara més que mai ha de ser com és un ens coordinat amb la Generalitat, amb les comarques i amb els seus municipis. Una altra de les grans novetats de la reforma és la necessària, la imprescindible racionalització del sector públic local. Així, el projecte també incorpora la prohibició de crear noves mancomunitats o consorcis quan es pretengui desenvolupar un servei o una competència ja desenvolupada per una altra administració, o bé quan aquest servei, quan aquesta competència es pugui prestar o exercir en el si del Consell Comarcal o de l'àrea metropolitana. Totes aquestes entitats també seran objecte d'extinció automàtica en cas de duplicitat, manca de prestació de comptes o de dèficit continuat. Un altre punt també important que contempla la llei és la regulació de la retribució dels representants locals. Es reconeix, òbviament, com no podia ser d'altra manera, el dret a rebre percepcions econòmiques pel compliment de les funcions i s'estableix que la llei de pressupostos de la Generalitat fixarà anualment els límits màxims de les retribucions i dels drets d'assistència anuals a percebre pels representants locals a Catalunya. Havent-se de fixar aquests límits en funció del tipus d'ens locals, de la població, de les circumstàncies econòmiques de l'ens locals i de les tasques i funcions assignades al representant que les hagi de percebre. A més, aquestes percepcions no poden anar més enllà d'un percentatge anual sobre els ingressos ordinaris de l'ENS, a determinar també anualment en la llei de pressupostos de la Generalitat. També s'estableixen els mateixos principis, els mateixos límits en matèria retributiva pels càrrecs directius dels ENS locals i pels representants locals. I finalment, i com no podia ser d'altra manera per un govern que creu en les institucions del seu país, el projecte és del tot respectuós amb el règim especial d'Aran, reconeixent el seu Consell d'Aran com la institució de govern de l'Aran, que constitueix una entitat territorial singular dins de Catalunya. I com no podia ser tampoc d'altra manera, és del tot respectuós amb el règim especial de la ciutat de Barcelona i en particular amb les disposicions de la Carta Municipal de Barcelona. Acabo ja i, com veuen, tot plegat configura una llei ambiciosa, una llei valenta, però una llei feta des de la proximitat, des del coneixement del món local i també des de la reflexió. Una llei, com els deia, que vol posar ordre en la situació actual, però que sobretot ho fa posant l'accent en les necessitats
d'aquest gran país a les necessitats de Catalunya. Per això hem de ser curosos i hem de ser curosos i gelosos de les nostres atribucions perquè ningú des de lluny, des de molt lluny, ens vulgui de manera precipitada reformar una administració que no coneix i proveïda d'uns valors que no entendrà mai. Crec que entre tots podrem portar endavant aquesta reforma, aplicar-la i fer-la tirar endavant. I crec que aquesta és una responsabilitat que ens pertoca a tots, perquè aquesta és una llei que requereix un gran consens territorial i polític. Com els deia, aquest és i ha estat un dels objectius del govern i del Departament de Governació i Relacions Institucionals que hi hem treballat d'una manera intensa durant aquests 2 anys i mig. I ho hem fet al costat i amb la complicitat de les entitats municipalistes, dels consells comarcals, de les diputacions i de tot el món local. Volia aprofitar també per agrair aquí l'esforç i la complicitat de totes aquestes entitats, de totes aquestes persones. Ens queda molta feina a fer, òbviament, perquè no tota la reforma del món local s'acaba en aquesta llei. El mateix alcalde en feia referència. I en aquest sentit ja estem treballant amb la necessària, amb el que ha d'esdevenir la necessària llei d'hisendes locals, també amb la llei de simplificació dels processos administratius locals, coneguda popularment com l'òmnibus local, així com la reforça de tota la legislació local en el Codi de Dret Local de Catalunya. Per tant, es tracta, com diria Espriu, d'anar construint el país en l'ordre, en la pau, en el treball, en la difícil i merescuda llibertat. Moltes gràcies. Gràcies, vicepresidenta. Si li sembla, passem al col·loqui. Per començar per el gruix de la seva intervenció, la llei, el projecte de llei del que ens ha parlat, la primera pregunta que li traslado és quines expectatives parlamentàries preveu per la tramitació d'aquest projecte? Doncs jo estic convençuda de que tots els grups parlamentaris són conscients, perquè com feia, de la necessitat d'aquesta llei. Aquesta llei no neix en aquesta legislatura, aquesta llei neix... pensava que em feia senyals a mi, el conseller Pellegrí, no. Aquesta llei neix, doncs, segurament va començar a néixer amb l'informe Roca, posteriorment totes les persones que m'han precedit en el departament hi han treballat i jo estic convençuda que totes les forces polítiques serem capaços de buscar aquest necessari consens territorial i local i polític imprescindible. Per altra banda, com deia abans, és una llei que ve precedida pel diàleg. Diàleg amb grups parlamentaris, diàlegs amb diputacions, amb consells comarcals, amb associacions, Associació i Federació Catalana de Municipis. Per tant, estic convençuda que el recorregut que tindran al Parlament, que segurament la llei serà millorada com no pot ser d'altra manera, farà possible doncs, que puguem dur a terme aquesta reforma estructural tan necessària en aquests moments pel país. Sembla ser, les enquestes ho mostren, que una de les coses que la societat espera de les institucions polítiques és que la reforma de l'administració dugui a terme 2 objectius, una reducció possible de les despeses i també una supressió de duplicitats competencials o a vegades més que duplicitats. D'alguna manera, la seva intervenció, vostè ha mencionat que la llei pretén assolir aquests 2 objectius, però la pregunta que li traslado es refereix al calendari i li plantegen que per què triguen tant aquest tipus de reformes i triguen tan poc altres reformes en forma de retallades. Miri, aquesta és una reforma que vol ser perdurable en el temps. Aquesta és una llei que ha de ser perdurable i que en la cerca del consens doncs, s'hi han de dedicar molts esforços.
I per tant, en aquest sentit, tot i que és una llei molt necessària, no per això hem de córrer. Portem 2 anys i mig treballant amb diàleg, parlant amb tothom i intentant posar les bases del que creiem que ha de ser la reforma que en aquest moment necessita el món local, necessita el país, però una reforma que ha de donar resposta també a les perspectives de país. Per tant, jo crec que té tot un tràmit a més parlamentari que permetrà la participació de moltes entitats, de moltes altres persones que sens dubte enriquiran aquesta llei i aquests fonaments són els que fan doncs, que s'hagi destinat aquest temps. Jo sincerament crec que no s'han de precipitar les coses, que les coses s'han de fer ben fetes, que s'han de falcar bé i és el que hem intentat fer amb aquesta llei. Altra cosa és a vegades doncs, que s'hagin de fer ajustos necessaris, imprescindibles, importants. Aquesta llei en fa, fa ajustos importants, fa un gran esforç de simplificació, posa l'accent sobretot amb la no duplicitat, amb que cada administració té que tenir clares quines són les competències i també quins recursos amb les quals dur-les a temps. Per tant, jo crec que en aquest sentit és un exercici també de racionalització del món local, del sector públic vinculat al món local més necessari que mai. Des de la taula de premsa li pregunten en concret quants consells comarcals preveu que desapareguin. No, de fet, el que hi ha, el que està molt clar és que quan per evitar la duplicitat, si hi ha una àrea metropolitana no té sentit que hi hagin consells comarcals que facin la mateixa tasca. Per tant, en aquest sentit, hi ha algun consell comarcal que desapareix perquè les seves competències queden assumides per l'àrea metropolitana de Barcelona i altres que veuen reduïdes les seves competències perquè algunes ja les desenvolupa l'àrea metropolitana. I per tant, es tracta de situar i de pensar sobretot, aquesta és una llei que sobretot està pensada no des del punt de vista de l'oferta, sinó des de la demanda. I per tant, des del punt de vista del que necessita el ciutadà. I el ciutadà necessita rebre els serveis amb la màxima qualitat possible. I aquella administració que millor els hi pot prestar és aquella on han d'haver les competències. En aquest sentit, aquells consells comarcals que no desenvolupen aquestes competències perquè les té ja l'àrea metropolitana, doncs, o queden reduïts o queden subsumits. Ha parlat vostè també de la possible fusió d'ajuntaments i n'ha mencionat un projecte concret. Hi ha 2 preguntes sobre això. Té notícia d'alguna altra intenció o projecte o voluntat de fusió amb algun altre indret del territori? I l'altra pregunta si pensa que en tindrien que haver. Bé, de fet, hem tingut la Vall d'en Bas i va haver una altra fusió voluntària de municipis fa uns anys, funciona de manera de meravella. Ara a la Vall d'Àneu s'està plantejant aquesta nova fusió, però jo crec que, i abans en fèiem referència, cada ajuntament és diferent, cada ajuntament té unes característiques diferents, uns problemes diferents i jo no crec en la supressió dels ajuntaments en funció dels números d'habitants, ni de 1.000, ni de 500, ni de 50. Jo crec que hi ha segurament municipis amb pocs habitants però que necessiten una estructura municipal, segurament per aquesta situació de país i per aquesta asimetria del país. Per tant, nosaltres pel que apostem és per aquesta fusió voluntària que a més, doncs, com deia, vingui marcada per aquests contextes, per aquestes característiques d'origen doncs, econòmic, històric, geogràfic i que ho facilitin. Funcions voluntàries, perquè si no, no tindria sentit. Jo crec que aquesta és una cultura que anirà entrant en el país. Ho vàrem veure en la Vall d'en Bas, ara ho veiem a la Vall d'Àneu i estic convençuda que aquest serà un dels instruments que s'utilitzarà. De fet, la llei ja contempla un programa especial d'ajut a la fusió voluntària de municipis. Per tant, estic convençuda que n'hi haurà més. Li pregunten per una altra llei, que no és aquesta, la llei electoral. La tindrem alguna vegada?
Doncs jo estic convençuda que la tindrem i crec que en aquest moment la ponència conjunta que s'està treballant en el si del Parlament permetrà avançar. La passada legislatura vam estar molt a prop de poder arribar a un acord, finalment no va poder ser així, però jo crec que els ciutadans ens demanen a tots els partits polítics maduresa en aquest sentit, aparcar el partidisme i posar per damunt de tot aquesta necessitat de reformar-nos amb una llei que atansi els polítics a la ciutadania, que permeti un retiment de comptes molt més eficaç i en definitiva que fomenti aquesta necessària regeneració política i dignificació de la política. El senyor Xavier Lumbiarres de l'associació d'IPREI li vol fer una pregunta, si li acosten un micròfon, si us plau. Sí, quan nosaltres vam intentar fundar la nostra associació, l'advocat que ens ho havia proposat ens va dir que si posàvem que volíem fer efectiu els drets dels homes, que possiblement l'administració no ens admetria l'associació. No? Més tard, l'1 de maig de 1994 ens va enviar una notícia del periòdico que a una altra associació li havia passat això. Vostè creu que algun grup de ciutadans no ha de tenir dret a la llei? No ha de tenir dret a la llei, quina llei? Per exemple, el dret de constituir una associació i que sigui reconeguda per l'administració. Bueno, tothom té el dret de constituir-se en una associació seguint uns paràmetres i seguint una normativa legal. En tot cas, desconec quins van ser els antecedents. En tot cas, després, qualsevol persona al meu departament, el secretari general el pot atendre i donar-hi resposta en la mesura que sigui possible. I si no, marcar-li el camí de com es pot tirar endavant. Moltes gràcies. A vostè. Encara que vostè ha centrat la seva intervenció en la llei, en la reforma local, s'imaginarà que hi ha altres preguntes que no tenen res a veure amb això i que són de l'actualitat. Els pressupostos és una matèria que té bastantes demandes. La primera pregunta que li trasllado es refereix a un acte que vam celebrar aquí la darrera setmana amb el president d'Esquerra Republicana que va dir que de cap de les maneres apoyaria uns pressupostos. Jo que conec en el senyor Junqueras i el seu rigor, jo suposo que devia dir, home, no aprovaré uns pressupostos que posin en dubte doncs, les bases de l'estat del benestar, cosa que tampoc farà la Generalitat. Miri, hi ha un acord de governabilitat entre d'estabilitat parlamentària, entre Esquerra Republicana i Convergència i Unió, a través del qual doncs, hi ha una sèrie d'objectius a dur en terme. Pensi que aquests objectius, jo hi feia aquests pressupostos, jo hi em feia referència, no seran uns pressupostos de l'agrat de ningú, perquè tot aquell pressupost que té un ajust sobre l'exercici anterior suposa ajustos i per tant no són de l'agrat de ningú. Però crec que tots hem de ser prou responsables en saber què és el que es pot fer i de quina manera hem de marcar les prioritats. I per tant nosaltres hem de fer uns pressupostos que en cap cas posin en perill els fonaments de l'estat del benestar. I per tant haurem de buscar aquelles prioritats i haurem de veure de quina manera podem tirar endavant aquests pressupostos. I estic convençuda doncs, que serem capaços d'explicar i de compartir doncs, com avancem amb la consecució d'aquest objectiu. Altres preguntes li concreten més el que va dir el senyor Junqueras. Concretament va dir que no apoyaria Esquerra uns pressupostos si el tope de dèficit que marcava l'Estat encara que anés a l'1,5 i que si això passava no ho apoyarien i serien partidaris de prorrogar els pressupostos del 2012. Nosaltres estem treballant i de fet el conseller Mascollell ho ha fet intensament per tal de poder assolir un objectiu de dèficit possible. Efectivament hi ha un objectiu que és del tot
impossible, però miri, nosaltres el que no podem fer és dir, escolti, miri, això no ho complirem. Per tant, nosaltres d'alguna manera hem de posar tota la força i tota la pressió al govern de l'Estat per tal de que sigui faci aquesta flexibilització que Europa fa amb l'Estat i per tant que aquesta la traslladi en les autonomies. I en aquest sentit els primers en batallar som el govern de la Generalitat. Per tant, no tingui dubte ningú que nosaltres batallarem i nosaltres defensarem un objectiu de dèficit just per Catalunya i en aquest sentit hi treballarem i crec que Esquerra Republicana és conscient de l'esforç que dia a dia fa el govern de la Generalitat per realment arribar en aquest compromís. El senyor Lluís Bamonde, vicepresident de PIMEC, li pregunta si en el cas de que finalment Esquerra no signi els pressupostos, quin escenari es produirà? I li diu des del punt de vista de que els empresaris estan molt preocupats per les diferents possibilitats, pròrroga de pressupostos, eleccions avançades, punts suspensius. Miri, nosaltres hem, per damunt de tot el que hem de donar és confiança i hem de treballar reafirmant cada passa. Per tant, nosaltres farem tots els possibles per aprovar uns nous pressupostos, uns pressupostos que siguin viables, que donguin la confiança al país, que permetin mantenir l'estat del benestar i que a més ajudin a la reactivació econòmica. Això és complicat, però el govern no pot fer altra cosa que posar tots els esforços perquè això sigui així. I aquest és l'objectiu que tenim i aquí treballarem tots plegats amb aquesta línia. Els darrers dies els protagonistes una mica i alguns que no són protagonistes directes n'han parlat molt de l'entrevista secreta entre cometes, entre el president Mas i el president Rajoy. Dos temes van ser nou model de finançament i consulta. Preguntant per la primera part de les dues, el nou model de finançament, hi ha més marge per el que se'n va dir en el seu moment un pacte fiscal que hi havia fa uns mesos? Jo no sé si hi ha en aquest moment més marge. El que el govern de Catalunya ha de treballar amb dues premisses. Primera, per millorar el finançament del país, faltaria més. Però l'altra, sense renunciar en cap cas a les seves conviccions i els seus compromisos. I en aquest sentit, un dels compromisos és poder fer efectiva la consulta pel dret a decidir. Ara, obrir la porta a millorar el finançament català, aquesta és una necessitat de país i per tant nosaltres no hem de tancar cap porta ni hem de tancar cap porta al diàleg. El govern de Catalunya sempre ha tingut una actitud dialogant, una actitud oberta per afrontar aquelles situacions i aquells problemes que té el país i per tant en aquesta línia seguirem treballant. Però el diàleg no vol dir renunciar ni reivindicar amb tota la convicció i amb tota la contundència democràtica els nostres plantejaments com a país. Perdoni que insisteixi, jo no li preguntava exactament això. Jo li preguntava si veu més marge per aconseguir aquest nou model de finançament que fa uns mesos. Doncs segurament hi ha més marge. De tota manera, deixi'm que li digui també, una cosa són les paraules i l'altra són els fets. Per tant, jo li preguntava pels fets més que per les paraules. Doncs els fets quan els veiem, doncs aleshores avançarem. Fins ara, escolti, pensi que Catalunya des de ens han explicat que respectarien l'Estatut i el dia següent l'Estatut doncs ens el van tallar com van poder. Ens han dit que tindríem un finançament just. Per tant, escolti, nosaltres treballem per poder fer efectives aquelles necessitats que té el país i no quedar-nos en paraules. Si veig més oportunitats ara que abans, miri, li diré quan ho tinguem lligat, però de moment, escolti, el que hi ha és una voluntat de dialogar amb l'Estat, però també la voluntat de no renunciar a cap dels plantejaments que Catalunya té en aquest moment sobre la taula. Li deia que havia també preguntes sobre la segona part del que sembla que va ser l'entrevista, sobre la consulta en concret, que sembla que no va haver cap marge en aquest aspecte. Però sí s'ha dit que des del govern de la Generalitat ja es veuen fórmules per encaixar la consulta dintre de la legalitat.
no s'han explicat aquestes fórmules, es poden explicar? I de fet, el govern de la Generalitat sempre ha dit que la consulta s'ajustarà a la legalitat vigent. L'altre dia, i jo mateix en seu parlamentària, explicava un informe de l'Institut d'Estudis Autonòmics en el qual posava les 5 vies que en aquest moment ja hi ha sobre la taula per poder fer efectiva una consulta sobre el dret a decidir. Per tant, instruments vigents, instruments legals hi són. I el que hem d'anar treballant, miri, la mateixa llei de consultes populars que està treballant al Parlament de Catalunya, però també es pot demanar la delegació de competències. Tenim també vigent, perquè no està recorreguda, la llei 4/2010 de consultes populars per via referendària. Per tant, en aquest moment hi ha instruments sobre la taula que permetrien tirar endavant la consulta amb el consens i amb el diàleg amb l'Estat. Instruments hi són i hem d'anar avançant, per tant, d'anar-los consensuant. La darrera pregunta que li traslado refereix a una crida que va fer el president Mas fa algunes setmanes de que s'obrissin o s'aprofitessin tots els mecanismes de diàleg amb el govern de l'Estat. Suposant que això s'hagi fet, la resposta està sent bona o porta tancada o oídos sordos o què passa? No, el diàleg és imprescindible en política. El diàleg és imprescindible sempre i el diàleg sempre dona bon fruit. Un no pot anar disposat a treballar en política negant el diàleg o pensant que el diàleg no en traurà res. Altra cosa és que el diàleg, com he dit abans, el que no pot significar és la renúncia dels plantejaments, però el diàleg hi ha de ser per sobre de tot, i el diàleg amb voluntat d'entesa, sempre. I Convergència i Unió és una força política que del diàleg n'ha fet sempre bandera i que seguirà posant per damunt de tot el diàleg com una condició en el dia a dia per fer política. Sí, però jo li preguntava que com que el diàleg és cosa de dos, l'altre... Bueno, doncs escolti, nosaltres dialoguem i esperem que l'altra part també dialogui. Escolti, el dialogar no vol dir, en tot cas, arribar a acords immediats, però li asseguro que si vostè no estableix una relació de diàleg, mai tindrà cap acord, mai. Per tant, diàleg, sí. Renúncies, no. Però diàleg, sí. Molt bé, doncs li deia que era la darrera, i ho era, el senyor Lluís Pinós, delegat territorial de Red Elèctrica, tancarà l'acte. Sí, molt bon dia a tothom. A mi ja, en nom dels patrocinadors, Assistència Sanitària, Banc de Santander i Red Elèctrica, només em queda donar les gràcies a la senyora Joana Ortega, la vicepresidenta, que ha estat avui entre nosaltres, a l'alcalde de Barcelona, el Xavier Trias, que n'ha fet la presentació, una brillant presentació per altra banda, i recordar una mica que la senyora Ortega ens ha parlat dels trets i principis generals del nou model d'administració local, que està desenvolupant-se mitjançant una llei que està en fase de desenvolupament i que està en base i que s'està portant en base al diàleg amb el món local. A tots vostès, moltes gràcies per haver estat avui entre nosaltres, i aprofito per recordar-los que el proper dilluns tindrem aquí el conseller de Justícia. Molt bon dia a tothom. Moltes gràcies.